Bon vespre i benvinguts a l'Espai Esperit Català. Una breu nota històrica. El 22 de maig de 1640, uns dies abans del Corpus de Sang, els camperols revoltats van entrar a Barcelona per alliberar en Francesc de Tamarit, acusat de no facilitar des del seu càrrec les lleves i els allotjaments exigits per l'autoritat reial. Van aconseguir que l'alliberessin juntament amb en Francesc Joan de Vergós i de Sorribes i Lleonard Serra. Una guerra que és l'arrel de la nostra lluita per la llibertat. El conde duque d'Olivares exigia la unió de armes. Us encoratjo a llegir els fets per recuperar el punt de vista català. Avui, després de les eleccions de la Comunitat Autònoma de Catalunya, un territori administratiu decidit per les forces ocupants dels països catalans, podem afirmar que el partit revelació és l'abstenció. Molts catalans s'han adonat, després d'anys de majories suposadament independentistes, que havien de fer la independència, primer després d'una consulta popular, a continuació després d'unes eleccions plebiscitàries i un període de 18 mesos, tot seguit després d'un referèndum en què participaren més de 3 milions de persones i amb una majoria aclaparadora del sí a la independència, i han acabat després d'unes eleccions imposades a les quals no s'havien de presentar els partits que tenien el mandat de fer la DUI, que ara el resultat és encara vinculant. Hem sentit que calia votar per fer tornar el president legítim, que es va fer enrere i no va declarar la DUI. També hem sentit que calia votar-los per fer efectiu el resultat del 1 d'octubre o per construir la república, no la catalana, com veiem, sinó la castellano-espanyola, que els poders fàctics internacionals, mitjançant els Estats Units, OTAN i CIA, Alemanya i França, havien dissenyat als anys 50, precisament quan van fer entrar la dictadura a l'ONU i els seus organismes com la UNESCO. Tota una declaració d'intencions. No van poder fer fora els feixistes, ara constitucionalistes, abans franquistes i encara més enrere borbònics. Ara ens toca assistir a l'espectacle esperpèntic de la construcció d'un nou estat que quedi millor en l'àmbit internacional. Els feixistes no fan goig, s'escau reconvertir la falsa socialdemocràcia en quelcom d'innovador, una espècie de totum revolutum sense principis ni moral, però amb una agenda de lleis que ens obliguen a acceptar dia rere dia. Aquest territori administratiu, que no es correspon amb els límits històrics del Principat de Catalunya i menys encara amb les fronteres de la nació, s'ha autodeterminat moltes vegades els darrers 15 anys. Tanmateix, ningú ha acabat la feina. Per què? Jo opino que la manca de lideratges, la crisi civilitzatòria internacional que posa al capdavant de les comunitats persones malaltes o ignorants i els més de 300 anys d'ocupació ens han fet molt de mal. Malgrat tot això, el poble català s'ha aixecat i organitzat i finalment ha estat capaç de dur a terme un referèndum. Han passat 7 anys de promeses buides. Què podem fer ara? El nostre convidat, sense president, ens fa una proposta que ja es va presentar el 2015 a les cúpules del procés. Per què ara és una bona opció? Recordeu que l'espai durarà 1 hora o 1 hora i 2 quarts. El convidat farà una exposició d'uns 20 minuts i tot seguit obrirem el micròfon a tothom qui vulgui dir la seva. Tancarem l'espai pel volts de 11:15. Endavant, sense president. Bé, la història de la llista president és relativament llarga i relativament curta i el meu interès és bastant des del primer moment. No? Per qui estigui escoltant i no tingui clar què implica, la idea és fer una candidatura unitària a unes eleccions, preferiblement al Parlament de Catalunya, que sigui l'única independentista, de debò, i que, per tant, com que és l'única, el vot sigui únicament un vot a favor de la independència. Això i el fet de que aquesta llista, si guanya les eleccions per majoria absoluta, que és previsible, veient el que era previsible almenys el 2015, 2016, 2017, ara s'hauria de veure, però bueno, s'hi podria tornar a arribar, doncs que no proposés cap candidat a president de la Generalitat i, per tant, automàticament això
portaria a unes noves eleccions, una dissolució de Parlament i unes noves eleccions. I l'única intenció és fer el recompte, la famosa consulta participativa, el famós referèndum, que oficialment no es pot fer perquè el recorregut ja es va fer el 2012, 2013, 2014 i es va descartar perquè senzillament el sistema polític espanyol no pot ni tan sols concebir la possibilitat de que existeixi alguna cosa que es diu nació catalana, evidentment menys podrà concebre la possibilitat de que hi hagi un acte, diguem-ne, d'autodeterminació. Però, en canvi, fent aquesta llista, el que s'aconsegueix és fer l'equivalent exacte a el que és un referèndum d'autodeterminació. Sense ser-ho des d'un punt de vista jurídic, políticament hauria de tenir el mateix valor i hauria de tenir, i evidentment caldria defensar-ho. Els líders que hi hagués en el seu moment ho haurien de defensar. Aquesta idea va aparèixer com per art de màgia el juliol del 2015 i va ser en el procés just després de les eleccions municipals, guanyen els comuns a Barcelona, l'independentisme es puja per les parets, què ens ha passat? Tenim eleccions convocades el 27 de setembre, què fem? Van fer una mena de cimera i van estar allà reunits els partits i les entitats. I en aquests 7 dies, segons sembla van ser, doncs van posar sobre la taula una possibilitat, que era fer una llista unitària. Sembla que la definició del que és la llista sense president és obra de dos Quims, el Quim Torra i el Quim Arrufat. El Quim Torra ho va proposar com a membre d'Òmnium, que llavors era vicepresident, ho va parlar amb uns amics, segons sembla van tenir la idea i ho van proposar, no? I en els debats va ser el Quim Arrufat que va proposar que aquesta llista, en cas de guanyar per majoria absoluta, no proposés un president. Això va estar sobre la taula del senyor Mas amb un informe jurídic, es va publicar a la premsa, el diari Ara va fer una enquesta dient que això guanyaria les eleccions, però segons sembla no es va admetre i el que es va fer va ser Junts pel Sí, en la qual evidentment no hi havia la CUP i que va tenir el recorregut que va tenir. Això no se'n va parlar gaire. El juliol d'aquest any, el 2015, vull dir, va ser una mica com d'estranquis, no? Va ser a porta tancada, se'n van publicar alguns articles, però pocs, i va ser el Roger Palà, crític, que just abans de les eleccions al setembre va fer un article en què va repassar tota la història de tot això i ho va explicar en un article extens, no? I jo personalment tenia la idea que hi havia aquesta proposta. Concretament recordo una entrevista d'Antonio Baños, llavors candidat per la CUP, en què responia una pregunta sobre això i des d'aquell moment doncs, vaig tenir clar que era una idea, diguem-ne, d'aquestes genials, no? Que era una eina que permetia superar un obstacle aparentment insuperable de fer un referèndum d'autodeterminació amb una fórmula, diguem-ne, amb totes les garanties legals, perquè són unes eleccions al Parlament de Catalunya, i que la lectura política única que es podia fer amb aquestes condicions és un referèndum, és equivalent a un referèndum d'autodeterminació, i que era la intenció que hi havia amb Junts pel Sí. Però clar, Junts pel Sí era el que era i va tenir els resultats que va tenir, i a més per un diputat doncs, no van aconseguir imposar-se, i al gener doncs, el senyor Mas va haver de plegar per les pressions de la CUP i llavors va arribar l'adveniment del senyor Puigdemont. I el Puigdemont, perdoneu, recordeu que hi havia la idea de fer un període de 18 mesos i llavors es declararia la independència, no? Si Junts pel Sí tenia èxit. I en aquells mesos següents doncs, va ser el Puigdemont, segons sembla, el que va anar plantejant
l'oportunitat de fer un referèndum, llavors en deien un referèndum unilateral d'independència, un RUI, que és una tautologia, no? Perquè si és d'independència ha de ser unilateral per nassos. I llavors, perdoneu, que no acabo de respirar bé. I llavors va ser cap a la tardor que la cosa, diguem-ne, ja semblava que sí, que hi hauria un referèndum. Estem parlant de la tardor del 2016. Total, que en aquell moment a mi se'm va il·luminar i vaig començar a escriure vaig començar a argumentar la viabilitat de la llista sense president com a alternativa al referèndum que estava proposant el Puigdemont i vaig crear el perfil a Twitter aquest, sense president. I des de llavors, diguem-ne, que n'he anat fent promoció, sense gaire èxit fins ara. Però cada vegada que ha anat passant el temps, m'ha convençut més la idea i penso que no només encara seria possible, sinó que és l'única possibilitat de fer un procés independentista incruent, que no necessàriament ho seria, però almenys seria, diguem-ne, l'acte de reivindicació de que hi ha realment una majoria. Clar, davant de l'1 d'octubre hi ha molta gent que diu no, va ser l'1 d'octubre el veritable, no? I no cal fer un altre referèndum. I, evidentment, l'1 d'octubre es van evidenciar moltes coses que potser molta gent no tenia clares, no? O no s'imaginava o no pensava que poguessin arribar a aquest nivell, no? No sabem què hauria passat si haguessin governat els socialistes, potser hauria sigut molt diferent o potser no gaire, no necessàriament, però el que sí que està clar és que, i això ja ho hem discutit, s'ha discutit per dret i pel revés i encara hi som, qui no va defensar els resultats de l'1 d'octubre van ser els líders polítics. La Clara Ponsatí ho ha recordat aquests dies, que ella va ser diguem-ne, és la testimoni de dintre del Pinyol que pot dir no, realment no hi havia res preparat i, a més, em tractaven de tonta perquè jo volia defensar-lo. No? I llavors aquest és el problema que té l'1 d'octubre. Té una legitimitat, diguem-ne, moral, però no té les garanties que tenen les eleccions, diguem-ne, que en el cas de la llista sense president pots anar a tot arreu i dir és que això va a missa, no hi ha marge. No? Ara s'està discutint inclús quin és el cens que realment va acabar votant a l'1 d'octubre. Bueno, fa anys, ja fa temps que es diu, no? Però aquests dies ha tornat a sortir, que els 2 milions i pico no haurien estat, sinó que hi hauria hagut molta més gent, molta més votació que al final no es va reflexar. No està massa clar per què. Total, que clar, jo des del 2000, de la tardor del 2016, un any abans de l'1 d'octubre, ja vaig començar a defensar això i ho vaig argumentar amb una sèrie de 5 articles al blog, més un 6è en el qual feia com si diguéssim, un relat fictici de com podria anar la implantació, l'activació d'aquesta eina, la llista sense president, que no necessàriament s'hauria de dir així, diguem-ne que és un nom de batalla. I finalment diguem-ne que el que va acabar passant és que es va fer l'1 d'octubre, va passar el que va passar i des de llavors estem, diguem-ne, llepant-nos les ferides de que no es va culminar, diguem-ne, no? Llavors, clar, la clau de tot està que l'independentisme va fer una aposta a tot o res aquell dia, l'1 d'octubre, però que era una aposta de farol, no? És el que ha evidenciat la Clara Ponsatí, diguem-ne, se li ha penjat amb ella també, que anava de farol, quan ella el que estava fent era denunciar-ho, no? I llavors la situació és aquesta, que ara els partits estan enganxats amb la situació particular dels líders, que aquí es pot aplicar perfectament allò, la màxima aquella
de l'art de la guerra, el llibre famós de tàctica militar xinesa, que no es pot seguir un general que ha estat capturat per l'enemic, i en aquest cas, de fet, tots els partits tots tres partits grans, els dos grans i el petit, també està amb la mateixa situació, i aquest és el problema. Clar, aquestes últimes eleccions hi ha hagut l'amago de l'Assemblea Nacional Catalana de fer una llista cívica que hauria pogut convertir-se en la llista sense president, però curiosament, preguntada per si s'aprovava i s'acabava fent, demanarien als partits de retirar-se, la presidenta va dir que no, ni s'ho plantejaven perquè ens dirien que no, no? Quan, de fet, seria la gràcia, no? Si fas una llista cívica, l'ambició hauria de ser que sigui única, no? I això és una mica el que us puc explicar. Clar, les meves argumentacions són, en el moment de fer-les, a la tardor del 2016, eren que la llista sense president permetia fer una protecció jurídica a tothom, és a dir, no hi havia actes des del Parlament i des del govern que poguessin ser considerats delictius des d'un punt de vista de traïció a la pàtria espanyola i tot això, sinó que com que formalment eren unes eleccions normals, doncs no hi hauria hagut diguem-ne, l'excusa jurídica per dir ara vamos a por ellos, no? Des d'un punt de vista jurídic i acusar-los de rebel·lió, de sedició, del que fos, no? De l'altra banda, l'altra gran virtut de la llista sense president és que força, entre cometes, el moviment independentista a pactar uns mínims i a ajuntar-se, no? I deixar les guerres, les guerres de família, pràcticament, perquè es coneixen tots, i es tenen la mida molt presa, i de crear una unitat real que és vaja, és que si no s'aconsegueix res. Que és el que es va intentar amb Junts pel Sí, però ja va estar clar que el deixar la CUP fora i tenir el Mas allà amagat de número 4 i tot d'una manera molt tèrbola, doncs ja no hi havia gaire marge, no? Per dubtar que allà hi havia una intenció que no era precisament posar, o sigui, la idea de la independència per davant dels egos de les persones que estan liderant aquí. I bàsicament és això, i més la idea de sense president també és una idea... Si me'n vaig una mica per les branques, si noteu que d'això, doncs m'interrompiu i refem la cosa, però d'alguna manera això és el que us puc explicar de la meva trajectòria, diguem-ne, no? Personal respecte a aquesta idea. Clar, jo innocentment, a la tardor del 2016, vaig pensar que la idea era tan potent que arrossegaria masses, no? Aquestes coses que et passen quan una idea t'agrada molt i penses que és diàfana i clara i que tothom s'hi apuntarà, i clar, evidentment no va tenir massa èxit, ja sembla, ja és evident. I des de llavors tampoc. Però, tot i això, jo ho mantinc perquè penso que sobretot amb el recorregut que ha tingut el moviment independentista, doncs, diguem-ne que ha descarrilat, de les famoses vies ha descarrilat i encara va pel pedregar, no? I no hi ha... Clar, jo parteixo d'una teoria que suposo que si heu llegit els textos del blog en el qual parlo del concepte de sismogènesi, la meva teoria és que, de fet, el moviment independentista és una reacció a una renacionalització espanyola que necessita convertir el que és el Regne d'Espanya en l'equivalent que té a França, no? En la qual ja no hi ha nacionalitats, sinó que només hi ha regionalitats, diguem-ne,
folclòriques i amb interès més turístic que no pas cultural real, no? I que això ho va llançar el José María Aznar a la seva segona legislatura i que d'aquí va venir la pujada d'Esquerra Republicana i del programa d'Esquerra Republicana, perquè de fet estem parlant d'un moviment independentista que surt d'una concreció de finals dels anys 90, obra de l'equip, podríem dir-ne, ve de l'Àngel Colom, però sobretot de l'equip del Carod Rovira, que van concretar un programa molt concret, no? I que això es va anar ampliant, fins que arriba un moment que dius, ostres, com és que aquell programa que era minoritari a principis dels anys 2000, 10 anys després, és molt majoritari, no? I ho compren fins i tot les entitats empresarials. I la meva tesi és que això és una reacció a aquesta renacionalització espanyola, de la qual forma part Ciutadans, és un element clau, però també tot, diguem-ne, la, la idea de que ja s'ha acabat diguem-ne, el període del PSOE i ara hem d'anar a fer l'Espanya que nosaltres volem, és la idea d'Espanya, que de fet és la idea d'Espanya del Franco, que és la que coneixen ells van mamar quan eren petits i que han, diguem-ne, inoculat a les noves generacions. I llavors, des d'aquesta perspectiva, el moviment independentista és realment un cap de turc, no? Perquè mireu el que està passant ara al País Valencià, ara està governant una altra vegada PP i amb Vox, i estan fent una llei que volen arraconar cada vegada més el català, el valencià que es diu allà, i això no ho havien fet abans el PP quan havia governat, ho estan fent ara. Vull dir que és una onada que a més l'estem vivint amb pròpies carns, perquè la veiem. I no és una onada que diguem hi ha un ens sobrenatural o fortíssim al darrere que és, hi ha un ésser maligne o que és el rei o que és l'Aznar. No, és bastant una dinàmica bastant natural, entre cometes, i no diré jo, no vull dir amb això que sigui desitjable, però que sí que té la seva lògica sistèmica, no? I, evidentment, el moment és delicat. Però sí que hem vist en perspectiva des de l'any 2000, passant per la retallada del Constitucional del 2010, que és el que d'alguna manera va condemnar, ja va enterrar en aquell moment la immersió lingüística, i el que ha fet el govern de la Generalitat des de llavors és intentar parar els cops, però diguem-ne que allò ja es va fer llavors. Les ambigüitats que hi havia en l'Estatut antic van quedar eliminades i, per tant, ja no hi havia ambigüitats i la cosa anava a missa, no? I després, amb tota diguem-ne, anant a Madrid, al Congrés, a demanar un referèndum, diguem-ne, de manera legal, tot això, diuen que no, tanquen les portes, després la consulta del 2014, després Junts pel Sí el 2015 i després finalment el referèndum del 2017, de l'1 d'octubre. I diguem-ne que és una aposta a tot o res i al final està sent res. I aquest és una mica el problema, no? I això és tot el rotllo que us puc fer i ara voldria feedback. Sí, jo tinc preguntes, però prefereixo que si algú dels oients vol fer alguna pregunta, un comentari, que aixequi la mà o que m'enviï un missatge demanant paraula i li concediré. Jo et volia preguntar, m'ho he estat llegint i, per exemple, dius un dels elements claus és que els partits es facin enrere. Jo aquí veig un problema, bueno, que crec que tothom el veu, no? Però l'abstenció els està castigant i suposem que es convertissin en residuals, o sigui, que bàsicament es votessin ells mateixos que viuen de l'administració
espanyola, perquè l'administració catalana és espanyola també. Llavors, en aquest cas, després de la patacada que s'han fet ara, com ho veuries? Ho veuries possible que es pogués dur a terme aquesta llista unitària? O realment necessitem que ells es facin enrere voluntàriament, que això jo ho veig molt, molt difícil, o sigui, quasi impossible. A veure, la voluntarietat, diguem-ne que seria relativa. El que es tracta és de fer pressió i clar, perquè hi hagi pressió cal que hi hagi una massa crítica prou gran com perquè ells canviïn de perspectiva. Clar, un dels avantatges és que el sistema aquest, sí, realment guanya, evidentment, perquè hi ha el risc de que no guanyi i els partits que es presentin en contra aconsegueixin majoria absoluta i llavors la llista sense president es quedaria una mica amb el cul a l'aire, no? Però clar, és un risc que el que està clar és que que és una aposta gran fer un procés de secessió, que això és un procés de secessió, i s'ha de córrer riscos, això està clar, no? I llavors depèn de la pressió que rebés. Clar, en els grans moments de la potència màxima de l'ANC i d'Òmnium, això hagués sigut possible amb dinàmiques com molt obertes, no? Jo et volia preguntar, m'ho he estat llegint i, per exemple, dius un dels elements claus és que els partits es facin enrere. Jo aquí veig un problema, bueno, que crec que tothom el veu, no? Però l'abstenció els està castigant i suposem que es convertissin en residuals, o sigui, que bàsicament es votessin ells mateixos que viuen de l'administració espanyola, perquè l'administració catalana és espanyola també. Llavors, en aquest cas, després de la patacada que s'han fet ara, com ho veuries? Ho veuries possible que es pogués dur a terme aquesta llista unitària? O realment necessitem que ells es facin enrere voluntàriament, que això jo ho veig molt, molt difícil, o sigui, quasi impossible. A veure, la voluntarietat, diguem-ne que seria relativa. El que es tracta és de fer pressió i clar, perquè hi hagi pressió cal que hi hagi una massa crítica prou gran com perquè ells canviïn de perspectiva. Clar, un dels avantatges és que el sistema aquest, sí, realment guanya, evidentment, perquè hi ha el risc de que no guanyi i els partits que es presentin en contra aconsegueixin majoria absoluta i llavors la llista sense president es quedaria una mica amb el cul a l'aire, no? Però clar, és un risc que el que està clar és que que és una aposta gran fer un procés de secessió, que això és un procés de secessió, i s'ha de córrer riscos, això està clar, no? I llavors depèn de la pressió que rebés. Clar, en els grans moments de la potència màxima de l'ANC i d'Òmnium, això hagués sigut possible amb dinàmiques com molt obertes, no? I clar, l'altre és que, evidentment, si es convertís unes eleccions autonòmiques en això, amb la llista sense president, i guanyés, tota l'administració quedaria en funcions i a l'haver-hi unes noves eleccions, llavors allà ja es presentarien els partits normals, no? Però tu ja hauries fet el referèndum d'autodeterminació i hauries fet avançar, diguem-ne, el procés, diguem-ne, no el processisme, però sí el procés real, no? Hi ha un obstacle enorme, és com si fos un mur d'uns quants metres d'alçada i la llista sense president és la pèrtiga que permet saltar-lo. I, evidentment, fa falta molta empenta i molta inèrcia i molta carrereta i posar-hi molta energia per fer el salt. No és fàcil. Però és que estem parlant d'una cosa que
d'alguna manera potser s'ha vist com molt, inclús tècnica, no? I els responsables polítics del seu moment en van ser molt responsables d'això, no? Perquè fer servir conceptes com desconnexió és com molt, per parlar, diguem-ne, per dir-ho suau, és un eufemisme d'enormes magnituds, perquè estem parlant, jo crec que aquí hauríem d'anar inclús a teoria política o inclús a teoria antropològica. L'antropologia és el meu camp i potser per això la meva perspectiva és una mica diferent de la normal. Quan estem parlant de fer un nou estat, estem parlant de crear una unitat política nova que no només és política, sinó que és econòmica, és política, és territorial, és social i és cultural. I això no és fàcil. De fet, és el procés més gran i possiblement traumàtic que es pot fer actualment. I si mirem el segle XIX, el segle XX i totes les independències que hi ha hagut tant al món com a Europa, que n'hi ha hagut moltes, la majoria han estat bastant traumàtiques, no? A part del cas de Txèquia i Eslovàquia, que va ser més un pacte d'elits que no pas una realment, i que a més eren dues entitats que ja venien de ser independents abans. I llavors el fet de que estiguis trencant una dinàmica que té més de 300 anys, que de fet en alguns aspectes pots dir que en té 400 i 500, perquè estem parlant d'unes cases reials que tenien arrel castellana, no? Des dels Trastàmara, i que hi ha, com si diguéssim, tot un recorregut polític històric molt llarg, que trencar això és molt complicat. Suposo que eren molts els que pensaven, bueno, la Unió Europea això ho pot dissoldre i pot acabar convertint-se en, diguem-ne, dissolent aquestes entitats nacionals tan potents com França, inclús Alemanya, Espanya, Itàlia és una altra història perquè té una història relativament curta, però diguem-ne que hi ha molta història al darrere i llavors fer una secessió és un acte molt gros i potser amb això no n'hem estat conscients com a col·lectivament, no? I individualment crec que tampoc. És un trencament fort. Jo la setmana després de l'UO, em sembla que era el 8 d'octubre, va haver una manifestació a Barcelona que van venir. Jo aprofito ara per demanar-te, després, llegint els articles, tu ja ho esmentes, que un dels problemes és l'Estat, que quan tu plantegis registrar una llista cívica, única, unitària, com li vulguem dir, et pot il·legalitzar o simplement no deixar registrar aquesta llista. Llavors, aquest és un altre dels problemes. Jo, el problema principal que veig en aquesta situació, a part dels partits polítics, és la qüestió de totes les eines que té l'Estat per fer-te la vida impossible i no permetre ni presentar-te ni... O sigui, tu li estàs deixant a l'Estat totes les eines perquè et boicoti. I això crec que després del 1 d'octubre i de tots aquests anys ens hauríem de plantejar no dependre de l'Estat i crear d'alguna forma algunes institucions que siguin fora de l'estat espanyol. Però bé, tu proposes a partir de les estructures pròpies de l'estat espanyol fer un cavall de Troia, no? Utilitzar les eines seves per guanyar la teva independència. Però bé, com ho veus això de totes les armes que té per impedir-t'ho, bàsicament? Evidentment, si això hagués passat al setembre del 2015, hauria sigut a contrapeu, podem dir. Vale? Evidentment, tot el que ha passat després
diguem-ne que la bel·ligerància augmenta i les justificacions també, i llavors hi hauria marge, evidentment. No dic pas que no. Però és el que et deia abans, és una qüestió d'assumir riscos. I una de les possibilitats inclús era registrar 3 o 4 llistes diferents i a última hora, doncs que si n'han il·legalitzat una o dues, doncs la llista de jubilats de no sé on, doncs aquella. Perquè tampoc importa massa, en el fons, qui siguin els diputats, no? Sí que si es pogués fer bé, la idea és que els diputats els esculli una plataforma que estigui formada creada per les entitats més grans, una mica el que estava intentant l'ANC amb aquesta llista cívica que al final ells mateixos van decidir no fer, no? No està clar si per instruccions dels partits, que hi tenen bastanta gent infiltrada, o senzillament perquè no ho van veure clar. Evidentment, han passat 7 anys des del 2017 i les coses s'han podrit bastant. Però jo insisteixo, cada vegada està més clar que l'independentisme ha sigut una reacció, o sigui, no ha sigut diguem-ne, genuí perquè ha sigut una resposta positiva, no? Però ha sigut una reacció a una ofensiva prèvia que, pel que sigui, no s'ha identificat com a tal. I llavors, senzillament, no tenim potser massa memòria i ens pensem que l'independentisme ha sigut una cosa, diguem-ne, espontània, i no ho ha estat. Ha estat una reacció. Que no hi ha com planificació, jo crec que no hi ha planificació, són dinàmiques històriques que no hi ha ningú al darrere realment, potser hi ha algú que s'ho creu, però en el fons no, i que es mouen, no? Pel que fa a l'ús de les institucions espanyoles, bueno, tu podràs dir el que vulguis, jo podré dir el que vulgui, però som ciutadans espanyols, és allò que et diuen que ponen tu DNI, no? I és cert, no deixem de ser-ho des d'un punt de vista, diguem-ne, legal i jurídic. Que íntimament et consideris catalana i, per tant, no espanyola, és una altra cosa. Però, de fet, hi ha aquesta dicotomia i, de fet, és un dels greus errors de l'independentisme pensar que la Generalitat és una institució com pròpia, no? Com si fos un preestat. Tinc un article que el vaig titular així precisament per això, no? I l'altre concepte que m'ha aparegut durant aquest temps és el de metapolítica. No sé si has llegit l'article o si l'heu llegit. Sí, aquest també l'he llegit. El faig servir diverses vegades i la idea és que fer una secessió és una cosa tan grossa que no pots fer servir les eines habituals de la política. Llavors has d'anar a buscar coses diferents, coses equivalents amb força i potència. I des d'aquest punt de vista s'exigeix una unitat radical i és el que no tenim, no? I sobretot perquè, diguem-ne que mireu el que els està passant als canacs, no? Els francesos han decidit que l'últim, bueno, que el cens canviï i hi hagi un cens que admeti la gent que ha arribat després i que són francesos i no són canacs, i està havent un merder impressionant allà per això, no? Ells diguem-ne que lluiten perquè aquell cens de la gent que és d'allà real es quedi com està i puguin decidir-ho ells, no ho puguin decidir també els altres, no? Aquí estem amb la situació contrària. Aquí hi ha gent que proposa un cens català que seria, de fet, això que dius tu, crear una entitat al marge de l'Estat, però clar, això, com que és una entitat que hi ha, o un moviment que ja persegueix claríssimament la secessió, en el punt que estem, això seria perseguit, evidentment, jurídicament. Vull dir que no és tan diferent fer les lleis de desconnexió, entre cometes, del 6 i el 7 de setembre del 2017 i fer un cens català en el qual només hi hagi gent que consideris que és catalana i puntó, i que deixis a fora tots els estrangers i tots els immigrants que no se senten catalans. És molt més complicat que no pas el que fan a Nova Caledònia, no? A Nova Caledònia
El problema el tenen ara i aquí nosaltres... Per això exigeix una unitat radical, no? Sense aquesta unitat radical no hi ha cap possibilitat. I mentre els partits estiguin a la grenya, no hi ha cap possibilitat de res. Això poseu-vos-ho al cap, diguem-ne. Clar, aquestes eleccions hi ha hagut l'opció de l'Hora, del Graupera i la Ponsatí, que han volgut capitalitzar aquests 900.000 ciutadans que s'han quedat a casa a les eleccions anteriors. I no els ha sortit gens bé. Però el que és molt difícil és crear un sistema de partits a part, nou, per desplaçar els que ja existeixen. Això és una feina de dècades, pràcticament. I el més lògic seria que hi hagués un moviment social real, equivalent al que va haver-hi en el seu moment amb l'Assemblea o inclús més fort, i que generés una dinàmica pròpia i que els partits se sentissin superats, diguem-ne, i que veiessin que ells no poden fer res i que acceptin que una cosa com aquesta, una cosa com una secessió, s'ha de plantejar s'ha de partir d'uns plantejaments completament diferents. Després has tret tu el tema del cens i precisament els canacs ja el cens que tenen no és de canacs. És de canacs i de tota la immigració que els hi van aportar en França, que era un centre penal, que després alguns es van integrar i d'altres van seguir sent francesos. Vull dir, ja el cens dels canacs no és un cens de nacionals canacs, que formin part de membres de la nació canac, diguéssim. I el mateix ens passa als catalans. De fet, hi ha un llibre fins i tot del Josep Benet que en parla, no? És una estratègia de genocidi cultural portar molta gent per impedir que s'integrin i diluir la nació que vulguis conquerir. Això s'ha fet sempre, no? I, de fet, ho estem veient, que això s'està fent actualment, perquè tota aquesta gent que ve immigrant, la documentació no li dona a Catalunya, la documentació li dona a Espanya i ells defensaran Espanya. I això ho hem de tenir en compte perquè, no sé, ara intentant fer una llista com aquesta, per exemple, quina quantitat, hi hauria realment de persones que se sentissin catalanes i que votessin independència amb el nou cens. No sé, jo ho veig també difícil, això. I després et volia plantejar si coneixes l'estratègia de Directe 68, que va molt en aquesta línia. Ells tenen registrat un partit que es diu Directe 68 i proposen que les persones es comprometin davant de notari per presentar-se en una llista de gent que es consideri patriota i que farà la DUI al primer ple que sigui possible. No seria aquesta opció que tu dius de primer presentar una llista que no escolliria president i que provocaria unes segones eleccions, sinó que seria una llista que directament declararia la DUI. No sé si coneixes aquest partit. Sí, el que passa és que, clar, és un partit polític i no s'ha presentat a les eleccions mai. No s'ha presentat perquè ells, si els segueixes i ho expliquen, realment són un partit perquè s'han registrat així pel tema estatal, precisament per lo que parlàvem de que et podrien il·legalitzar la llista o no deixar-te-la inscriure, han optat per aquesta opció, però esperen que la gent s'hi sumi voluntàriament i personalment, individualment, diguéssim. I no s'han presentat perquè no tenen prous voluntaris com per fer aquesta llista i que tingui el pes que hauria de tenir. Això és una opció. Sí. Clar, és una opció, però que s'ha d'organitzar. I llavors, la llista sense president és una eina per fer un salt, perquè, de fet, el fer una secessió és un salt quàntic, literalment. Vull dir, la quàntica és això, que no té una gradualitat el ser independent o no.
o ho ets o no ho ets. I llavors és de 1 o 0 o 1. I és hi ha el mur aquest, que és la negativa diametralment oposada i absoluta de no a l'hogar, i llavors has de fer alguna cosa per superar aquest mur. I, clar, crear un nou sistema de partits és feina de dècades. Dècades i, a més, t'han de funcionar bé, perquè els partits neixen... Hi ha molta gent que crea partits, però que un partit que funcioni, que creixi, que sigui creïble, doncs és molt més complicat encara. I el que està clar és que a Catalunya ara hi ha 2 grans partits que encara es fan dir independentistes, però clar, aquest apel·latiu jo crec que l'hauran d'acabar perdent. I un és Esquerra, que és el genuí, que és el que ha creat el programa des de fa més de 25 anys, i un altre que es va sumar fa uns 12 anys a la onada i que, diguem-ne, amb el fet de posar al capdavant a un independentista, diguem-ne, de sempre, com el Puigdemont, doncs ara pot dir que és plenament independentista, però bueno, tenen les seves picabaralles. Però mentre aquests partits estiguin barallats i mentre no hi hagi un desplaçament per part d'altres partits que no està a la vista, doncs no hi haguera marge. Hi ha una... No sé si coneixeu, hi ha 2 acadèmiques nord-americanes que han fet un estudi bastant extens sobre els processos de resistència civil durant el segle XX, sobretot, i han arribat a una sèrie de conclusions, no? I elles diuen que la lluita no violenta, diguem-ne, té premi. Al moment en què un moviment d'aquests agafa les armes té moltes més possibilitats de fracassar que no pas si es manté en la no violència, però que hi ha una excepció, que són precisament les secessions. I aquí hi ha la diferència una mica entre la política i la metapolítica, no? Quan es tracta de lluitar contra una dictadura o un tipus de política concreta a dintre d'un estat, doncs hi ha bastantes possibilitats d'èxit d'un moviment no violent, diguem-ne, no? En canvi, quan es tracta de trencar unes fronteres, o sigui, de separar una part d'un estat d'una altra, que aquí entrem amb la metapolítica, en crear un ens nou, no en canviar la dinàmica política interna d'un ens que ja existeix, en aquí no hi ha un empat, no? Hi ha tants moviments polítics no violents que han tingut èxit com els altres que han agafat les armes, no? Però aquesta gent aquestes 2 noies, arriben a una conclusió bastant curiosa, i és que quan tens un 3,5%, un 3,5% de la població totalment compromesa, ja hi ha prou massa crítica com per afrontar amb èxit el repte, no? I l'altre dia el Jordi Graupera, en un espai també ho explicava, que estan fent, diguem-ne, s'estan llepant les ferides després del 12M, però que jo, ara, així, parlant en plata, jo és de les persones, el Graupera és de les persones que veig que té un discurs polític més coherent, no? I ell deia això, diguem-ne que ara durant la campanya és una pregunta que li han fet i l'han lluïda, perquè nosaltres sí que diem que sabem com fer la independència i no és tan complicat, i ell diu directament, amb 200.000 persones que protegeixin les institucions després de la DUI, n'hi ha prou com per superar l'embat, diguem-ne, de l'Estat per intentar impedir la secessió. I aquesta seria la idea, no?, de crear o de recuperar el que és un moviment cívic que treballi des de fora de la política institucional i des de fora de les institucions realment fer un sotrac, no?, i generar dinàmiques noves, no? Però, clar, engega-ho, no?
Sí, nosaltres n'hem estat parlant. Bé, jo ara estic en un grup que estem intentant precisament aplegar tots els activistes, les associacions que fan coses per la independència sota el paraigua de la xarxa No Callis. I precisament hem parlat de la dificultat d'aconseguir l'efecte bola de neu, que seria el que tu estàs plantejant, no? O sigui, necessites crear un moviment que sigui capaç, en un moment donat, d'arrossegar 200.000 persones. Ara que ho han destrossat tot, vull dir, ho han anorreat, ho han deixat tot, ho han cremat tot, tots els ponts, totes les eines, ens han deixat ben bé a zero i hauríem de començar de nou. Jo veig que això és un procés que serà llarg, i no dic procés del processisme, No processista, exacte. sinó que és un camí llarg, però bé, si ens hi hem de posar i hem de trobar aquestes altres eines que existeixen o que ens les haurem d'inventar per aconseguir-ho. I sí, aquesta idea que tu has tingut, bueno, que has defensat, que la van tenir, has dit, en Quim Torra i el Quim Arrufat, no? Sí, d'alguna manera ho van parir com qui no vol la cosa, no? Sí. Doncs ara potser tocarà parir una cosa diferent i agafant aquest esperit que tenia aquesta llista unitària i potser fer una altra cosa que encara no sabem què és, però anar creant sinergies amb les persones que segueixen lluitant per veure si trobem aquella clau de volta que ens donaria, no?, l'oportunitat d'aconseguir aquest efecte bola de neu. Jo crec que som aquí, està bé. I una cosa que trobo interessant és el que està passant amb l'abstenció. Jo crec que l'abstenció potser encara necessita unes eleccions més per acabar de castigar els partits que s'estan barallant, que es barallen, que ja hem vist que es maten, perquè el problema és que mentre se segueixin finançant amb els diners de l'administració espanyola, Espanya paga bé. I molta d'aquesta gent fora de l'administració jo no la veig treballant, t'ho dic en sèrio. O sigui que, no sé. Quin missatge ens vols deixar? Espera, primer, abans de passar la paraula, hi ha algú que vulgui intervenir, que vulgui fer un comentari? No, tots. La Nau Vilafranca, ja pots parlar. Potser el coneixeu d'altres espais, soc promotor d'un Netflix de continguts en català. Soc activista, encausat, bueno, una mica de tot. Primer dic que la proposta que he sentit a mi no convenç. Ho dic sense ànim de tirar per terra cap iniciativa, I crec que una mica la via diguem, política està ara mateix esgotada i els ànims de l'electorat independentista estan pel terra. Llavors, em semblarà això recomposar-ho, com bé heu dit, costarà dècades. Jo el que crec és que, com després d'una disputa, hauríem de treure les nostres pròpies conclusions i aprendre del que hem fet malament fins ara. I una mica tocar peus a terra d'on som i per què hem comès els errors que hem comès. No sé si coneixeu el concepte de guerra híbrida, i jo crec que aquest concepte que s'està aplicant per part de l'estat espanyol contra el territori català. Hi ha una voluntat expressa i manifesta per part de l'estat espanyol de dissoldre la nació catalana en tots els seus àmbits, amb els atacs a la llengua, amb una migració massiva, amb el foment d'un tipus concret d'empreses i de model econòmic, igual que s'està fent a Mallorca, un model especulatiu, immobiliari a València. Jo sí que crec que hi ha un pla amb voluntat de destruir la nació. Per mi el fonament de la nació és la seva llengua. Perdoneu una mica si em sent malament perquè estic amb Covid, però volia dir això.
Sí, jo crec que si alguna cosa ens hauria d'unir és el tema de la llengua. Si desapareix la llengua, desapareix la nació. Res els identifica més que la llengua. I us ho diu un tio que és de Viladecans, que té un pare que ha deixat de parlar castellà amb un dels seus fills. O sigui que conec no sóc professor, però em puc imaginar el drama de veure els teus fills arribant a casa parlant en castellà. I jo crec que aquesta és l'única lluita que ens podria unir a tots. I per la proposta que feu, doncs, em sembla molt bé, però amb un cens espanyol, amb unes institucions que ens la poden tancar amb un 155, esmerçarem molts esforços en una cosa que ens la poden tancar d'un dia per l'altre. Vinga, gràcies. Gràcies, Arnau. Sí, la guerra híbrida és una eina imperialista. Jo crec que, no sé, em corregiràs sense president, però crec que quan parlaves de sismogenes i processos així cíclics que es donen en les relacions internacionals o en les civilitzacions, doncs inclous l'imperialisme, no? Els imperialismes i les reaccions nacionalistes, no? Que s'han dit de moltes maneres al llarg dels segles, però que és la dinàmica, la gent que es vol imposar, aprofitar-se d'un territori i destruir el que hi hagi, fer-ho seu, i la gent que està allí, que es defensa i lluita contra aquesta colonització. Però això és antiquíssim. Crec que et referies a això, però vull que ho comentis tu. Sí, és que és la condició humana. És la condició humana en funcionament i el món en què vivim ara són estats concebuts com a estat-nació, inclús els Estats Units, que és tan enorme, ells es conceben com a estats-nació, tot i que tenen la tira d'estats allà dintre i tal, però es veuen com una nació, no? I la dinàmica és aquesta. I llavors, quan tu negues una evidència com que a Catalunya és una nació, perquè és una evidència, doncs estàs negant, vull dir que estàs diguem-ne, cometent una agressió enorme, no? I llavors, com que tu vols defensar-te, tu et converteixes en l'agressor, no? És que és aquesta dinàmica perversa en la qual les identitats acaben convertint-se en assassines, no? A més, amb l'obsessió de parlar del nacionalisme, el nacionalisme, com si ells no ho fossin, no? I jo sempre faig la broma de que, mira, els no nacionalistes espanyols diuen que perquè, en el fons, si hi ha un nacionalisme agressiu a la península és l'espanyol, està claríssim, i perquè ve d'unes dinàmiques molt antigues, no? I d'una pèrdua de territoris i de secessions contínues durant 200 anys que encara els hi cou, no? D'alguna manera col·lectiva, no d'una manera, diguem-ne, individual, però que la viuen individualment i són sentiments, no? Per això jo us esmentava la manifestació del 8 d'octubre del 2017 a Barcelona, de tota aquella gent que va venir amb banderes espanyoles i que van sortir de casa perquè també estaven aquí, no? Aquella gent tenia uns sentiments legítims també i veure'ls com els enemics no vol dir que s'hagi diguem-ne, de satanitzar això, no? Que és el que acabem fent i que és el que acaben fent ells també. I és una dinàmica molt perversa. Per això jo parlo de sismogènesi, que és una dinàmica en la qual acabes veient a l'altre com un ésser maligne, no? I l'altre et veuen a tu com un ésser maligne. I això, bueno, a veure, el cas més clar el tenim ara mateix a Gaza, no? I llavors, com superar això? És molt complex, evidentment. És molt complex i si és que es pot superar. És possible que no es pugui superar. Per això jo parlo de que l'independentisme català ha sigut, possiblement, depèn de com vagin les coses, s'haurà convertit en el facilitador de que aquest nacionalisme espanyol acabi erradicant les nacions perifèriques, entre cometes, no? Esperem que no, però bueno, fixeu-vos que a França les nacionalitats, les nacions perifèriques es van acabar amb democràcia, purament per la dinàmica
dels mitjans de comunicació i del el relleu generacional, no? Evidentment, després de dècades i pràcticament segles, impedint a la gent expressar-se de manera normal i natural i legítima en els seus idiomes, anomenant-los patuà, que és el que mateix que aquí durant 40 anys i inclús més van dir allò hable en espanyol, no? I hable en cristiano. Que això, evidentment, ja no s'ha oblidat, no? A Espanya, els espanyols, això se n'han oblidat, de que el franquisme va ser també un moviment genocida. Però com que va ser maldestre en molts aspectes, les nacions catalana, basca i en part gallega, doncs es van, diguem-ne, sobreviure. I en paral·lel a França van desaparèixer, tant el catalana com l'occitana, com la bretona, i els corsos encara estan allà, no? Llavors no està clar, aquella frase famosa del segle XVIII, del sin que se note el empeño, no recordo ara com fa, que és realment això, no? És gairebé com una frase del Sun Tzu, de l'art de la guerra, de fer les coses de manera que no es notin però que vagin tenint molt efecte. I això és el que està fent la dinàmica de l'estat espanyol, hi hagi o no hi hagi una planificació al darrere. Jo el que penso és que és purament la dinàmica general del sistema que ho està promovent, que evidentment hi ha interessos i hi ha intencions molt clares, identificables en grups i en persones, això està clar, però que el que hi ha és una dinàmica, diguem-ne, col·lectiva enorme, no? És un sistema que està actuant en tots els nivells i en tots els àmbits i que és sistemàtic i constant, és com una piconadora. I llavors, com et defenses d'això? Doncs has de ser molt espavilat, perquè tu ets el feble, no? No vull semblar que sóc pessimista, però que sí que s'ha de replantejar tot, sí. Sí, és per això que fem aquest espai. L'espai Esperit Català en realitat és intentar tornar a les arrels, perquè crec que primer de tot ens hem de situar qui som els catalans, d'on venim, quins són els nostres referents, o sigui, recuperar això i a partir d'aquí anar construint i fent xarxa. I sí, s'ha de replantejar tot, però, clar, s'han d'analitzar totes les coses. S'ha d'analitzar també les coses que s'han anat descartant i que podien haver funcionat, i s'ha de conèixer, hem de tenir més coneixement sobre tot el que ha anat passant, perquè no volem repetir errors i podem, no sé, anar vestint una nova xarxa, una nova manera de fer a partir de l'anàlisi del postprocés. Exacte, el postprocés. Diguéssim, no? Bueno, encara hi som, Encara hi som en el procés, perquè continuem tenint 3 partits polítics hegemònics amb el que fa el catalanisme, diguem-ne, que continuen tenint els mateixos discursos i continuen autoanomenant-se independentistes. I això és un problema, clar, perquè se'ls haurà de forçar a canviar o se'ls haurà de desplaçar, que és més difícil encara. Sí, perquè el problema que ells es facin dir independentistes és que deslegitimen el moviment independentista de base. Jo visc a l'estranger, mires les notícies i per ells tot això s'ha acabat. Han posat el president espanyol, tot el que fan, no? Ja ho hem vist. En l'àmbit internacional això ens està anant en contra. Sabem com funciona el món, no? Ara està de moda una cosa, doncs un temps va ser Ucraïna, ara és Gaza, més endavant serà una altra cosa, i nosaltres vam ser notícia durant un temps. Això es pot recuperar, diguéssim, perquè en l'àmbit internacional les coses van canviar molt ràpid, però a nivell de nacional, o sigui, de les persones individuals, això està fent molt de mal. La gent, és el que deia la Nau Vilafranca, la gent està molt deprimida i els missatges que t'envien constantment és que no hi ha res a fer, que seguiran traint i et diran que són independentistes.
bé, no sé, ens estan una mica desarmant mentalment, psicològicament. Jo crec que el pitjor mal que ens estan fent és aquest, el mal psicològic. Clar, és que, No sé que... és que va ser molt gros, clar. O sigui, el que van fer, si és realment en aquell moment pensaven allò, el que estem fent és forçar una negociació i després anar al judici, parlar en castellà, a dir que no volíem pas fer això. Clar, és que ho han deslegitimat tot, Home, absolutament tot. I això, l'últim ha estat diguem-ne que del els Mas. passarà, esperem que els hi passi factura. Sí, però això ja és una cosa més, no? És que ja van caient detalls i dius, bueno, en el fons, qui té l'actitud? Doncs pues el Josep Costa i poca gent més, no? Però clar, està sol. I el que m'estranya és que aquests personatges... Sí que penso que hi ha un problema d'egos, no? Perquè ara mateix el projecte que van fer Ponsatí i Graupera, ells tenen uns egos concrets i generen unes fílies i unes fòbies concretes i dius, hòstia, per què aquests que han fet el pas endavant i fan aquesta proposta, per què no tenen el suport dels que estan en la mateixa línia? I clar, llavors sospites que allà hi ha històries prèvies, desencontres, enemistats, i dius, hòstia, és que recordem com es va fer l'Assemblea Nacional Catalana, que ho va fer uns quants, em sembla que tinc entès que va ser el Pere Pugès, que va posar en contacte tot d'independentistes que estaven baralladíssims entre ells i ho van fer amb un grup amb grups com es diu, de correus electrònics sense nom i van estar treballant i parlant i no es van arribar a trobar fins que no havien, diguem-ne, treballat molt diguem-ne, el col·lectiu, no? La veu col·lectiva. Ells mateixos, o sigui, l'independentisme té aquest problema de capelletes i de rancor, rancúnies i de baralles que fa que estigui hiperdividit de manera històrica, no? De fet, de totes les dècades. I l'Assemblea Nacional Catalana va néixer perquè a algú se li va acudir fer una feina anònima en què totes aquestes persones es anessin connectant i anessin parlant i que no es reunissin, no es veiessin les cares fins que no s'hagués fet aquesta feina. Això sol ja t'està dient que és molt difícil fer una feina col·lectiva, encara que des de fora diguis, hòstia, però si estan coincidint amb 50.000 coses, per què no es posen d'acord, per què no treballen junts? I aquest és el dubte, no? Realment es podrà fer això? Falta un lideratge que ho assumeixi tot? És fotut? Bé, anirem tancant l'espai. Si hi ha algú que vulgui intervenir, no sé, Fulvio, que fa temps volies intervenir en un dels meus espais i queia la trucada, no sé si avui vols parlar o si hi ha algú dels oients que vulgui dir la seva. Sí, pots parlar, que ja estàs com a participant. Bueno, no sé si heu vist el Nacional, que han publicat que un diputat israelià, una diputada israeliana, ha demanat que el Parlament israelià reconegui Catalunya. Ha sortit per res. Sí, el País Basc i els altres. És una reacció també. Creieu que ho aprofitaran, això? No, home, no. Això és això és un estirabot que els interessa en un moment determinat per intentar posar en evidència l'estat espanyol. Però és un estirabot. I internacionalment, és a dir, els que estan pendents, els independentistes pendents, el món ens mira, a veure si tal, això no té cap sentit. Has de treballar dintre i quan facis feina i realment estiguis acostant-te a l'objectiu, llavors és quan els ulls comencen a girar-se. Però no pots estar pendent de que et facin cas. Has d'estar treballant tu i has d'estar fent feina. Això ja vindrà després. I a vegades amb 2 o 3 coses ja sembla que hagi de passar. O internament també, hòstia, ens fa cas el Cotarelo. Ui, Espanya s'està desintegrant. Una merda. Són 2 o 3 que en el fons són dissidents també. La feina s'ha de fer des de dintre i després els resultats vull dir, aquest reflex en l'exterior ja arriba, però has de fer molta cosa abans. No pots estar pendent. Ui, ara a Israel tal, i que ho fessin, és igual. És un estirabot perquè Espanya reconeixerà Palestina,
Però això és una flor que no fa estiu. I a més és interessada. Li importa una merda aquesta tia Catalunya. El que vol és putejar Espanya. Em sembla, Vaja. Sí, me'n recordo que el ministre d'Exteriors de Rússia també li va fer un comentari al Borrell sobre Catalunya, en referència a Ucraïna, vull dir. Són temes que no s'han resolt i que es poden anar llançant els uns als altres perquè gairebé tots aquests eximperis tenen nacions sotmeses. Llavors sempre podran treure alguna per dir la seva i quedar bé i posar-te en evidència, però això té poc recorregut. Doncs moltes gràcies per l'oportunitat d'explicar-ho i jo l'únic que puc dir és que penso que com a eina disponible hi serà, que evidentment se n'han de disposar de moltes més i que només servirà si realment hi ha una feina col·lectiva que sigui unitària de debò i que, diguem-ne, recuperi la idea. Recuperi la idea i la força. Però, evidentment, no pot ser tan naïf com va ser en el seu moment, ha de ser bastant més puta, per dir-ho en paraules clares, i s'ha d'anar a sac. S'ha d'anar a sac. Però, clar, és molt complicat perquè es va fer una aposta a tot o res en un moment determinat i el que ha passat després és que ens anem acostant al res. I aquella aposta a tot o res, d'una manera tan, diguem-ne, deshonesta per part dels líders, ha cremat moltes coses i jo penso que el jovent està parlant més castellà una mica com dir qui ha guanyat l'aposta és Espanya i, per tant, el que és més guai és parlar castellà, no pas parlar català. I això penso que és un dels motius pels quals el català ha perdut aquests últims anys. És una qüestió també de prestigi, no? I el prestigi ara l'independentisme i, per extensió, Catalunya està per terra. Gràcies a qui sabem. Sí, ens haurem de reorganitzar i empoderar, fer xarxa i aconseguir aquesta massa crítica que hem comentat, que és d'uns 200.000 persones, no? Han fet el càlcul. 3,5% de la població. Doncs vinga, posem-nos-hi. Moltes gràcies, sense president. Moltes gràcies també als oients. Adéu i bona nit. Adéu, bona nit. Moltes gràcies a vosaltres. Si t'ha agradat aquest contingut, subscriu-te, comenta i comparteix. Visca Catalunya, de nou lliure. Catalonia has been the greatest nation in the world.